benvinguts a la visita virtual. Soc Enric Parera, assessor immobiliari de Century 21 New Estate i soc la persona que gestiona la compraventa d'aquest immoble. Ens trobem a Collfabà, Sant Cugat, Vallès Occidental. Estem delimitats entre la Ronda Nord i Avinguda Francesc Macià. Estem a la zona nord de Sant Cugat. Aquesta zona és caracteritzada per carrers amples, amb edificis d'obra nova, amb zona jardinada i piscina comunitària. Aquesta finca disposa de 5 plantes amb 2 veïns per planta i en el sòtan hi ha els aparcaments i els trasters i disposa també d'ascensor. El pis té orientació est-oest i en el menjador tenim un creuament de ventilació perquè tenim un balcó de 5 metres amb orientació nord i un balcó de 10 metres amb orientació sud, que es veu al Tibidabo i Collserola. A la zona on estem hi ha equipaments tant comercials, sanitaris i escolars, molt pròxims. Estem molt a prop de la AP7, de la C16 i de la B30. Seguim per la cuina. Com podeu veure, tota reformada. Tenim aquí cuina d'inducció, l'extractor, una pica de servei, aquí l'altra pica. Aquí tenim la nevera integrada amb el seu congelador. I aquí tenim el forn i el rentaplats. I aquí, per si de cas, tenim un altre congelador. Després tenim armaris amb molt bona distribució. I en aquella part d'allà tenim el safareig amb la rentadora secadora. Seguim pel bany. Un bany de disseny, com podeu comprovar. Tenim 2 llums LEDs blaus que es connecten a través d'un detector presencial. La pica és integrada. Tenim jacuzzi i la dutxa. Consta de 110 metres i 3 habitacions, 2 de les quals són dobles, una és la que estem, i el bany. Tots els tancaments del pis són d'alumini, amb doble vidre, i té un certificat energètic de l'AE. Aquest pis té una sorpresa, però no us la puc dir. També tenim aquí un vestidor per tota la roba que vulgueu. També hi ha calefacció al pis amb caldera mixta i radiadors d'alumini. La comunitat anual són 930 euros i el l'IBI de 650 anual també. Espero que us hagi agradat la visita virtual i si voleu fer la visita física, aquí podreu veure el meu telèfon imprès i em podeu trucar sempre que vulgueu. Moltes gràcies.